I és que cada vegada més el que importen són les emocions, la política de les emocions. És del que vol parlar avui Toni Aire, que per cert ha fet un llibre que presenta avui. Sí, amb tu, Sí. concretament, al vespre i amb totes les condicions de seguretat, i ho farem amb mascareta, més a més i amb distància. Expliques en aquest llibre, Toni, és el que volem parlar ara, que cada vegada ens governen més les emocions, els sentiments. És a dir, que els polítics ens governen a cop del que senten. Bé, sobretot que ho intenten, Ricard. És a dir, jo crec que hi havia una cançó abans, quan sentia l'Eloi Vila que citava el concepte, me'n recordava una cançó fa uns quants anys dels Pirates que es deia «L'equilibrio es imposible». I hi ha aquest concepte de l'equilibri. És obvi que nosaltres no som màquines i que per generar un punt d'empatia o de connexió amb l'altre necessitem aquesta connexió emocional. És a dir, tu connectes molt més amb una persona, amb un individu, amb una cara, que no pas amb una màquina o amb un llenguatge administratiu i fred. Això és així. Però això és bo. I això és bo. És a dir, per tant, també hi ha un polític que demostra que t'entén, que és també persona, és a dir, que pot generar un vincle de confiança. Però d'aquí a fer-ho, sobretot per la part emocional i deixar la raó de banda, és un excés en el que han caigut molts lideratges polítics en els últims temps. Simplement allò que, saps aquests programes de telerealitat del donar joc o el ser real identificat amb el ser histriònic o amb el mostrar sentiments sense pudor, doncs s'ha caigut amb aquest excés en alguns. El món que pintes en aquest llibre és que estem governats per això. És a dir, que, per exemple, en el cas d'Ada Colau, que és un dels personatges que surt d'aquest llibre, ha après a fer política a base de la indignació. Bé, ella va agafar una onada... O en el cas de Bascal, per exemple, a base de l'empipament. Correcte. És a dir, fixa't que són sentiments que existeixen. Jo intento citar com estudis canònics sobre psicologia estudien els sentiments que més experimentem al nostre dia a dia tots. I els polítics, que són persones també, interactuen amb aquests sentiments i amb onades socials on predominen en alguns moments en compte aquests sentiments. És obvi que Ada Colau va saber agafar la onada de la indignació per transformar, diguéssim, un espai polític cap aquí, és a dir, a donar representació a gent que no se sentia representada, que no veia que els seus polítics responguessin davant d'això. En el cas de Bascal, també és veritat que hi ha un sentiment en moltes capes de la societat, ara mateix, que tenen un emprenyament. Ara ho vèiem pel matí. Tu veus com va el tren i no ho entens, i t'emprenyes. Amb qui t'emprenyes? Amb algú que té la responsabilitat. I amb qui connectes? Més directament? Amb aquell que és capaç de capitalitzar aquest sentiment. Per mi el problema no és el sentiment. Per exemple, el meu llibre no és un llibre antisentiments. Els sentiments hi són, és a dir, som persones humanes i que vivim en societat i experimentem sentiments amb els altres. Ara, com els utilitzes, per exemple, a Bascal i l'ultradreta, tradicionalment, agafant malestars de la societat per utilitzar-los com a arma llancívola contra els altres polítics, aquest és el problema. Anem a posar alguns exemples de polítics, alguns que no surten al llibre, però que també ens ajudaran a situar-nos, i posarem sentiments a alguns polítics actuals. Per exemple, el primer, la consellera Alba Vergés. Mira, jo t'hi he annexat el de l'efecte perquè ella, que és una política que té una cartera molt tècnica, que és sanitat, i que en aquests moments tradicionalment és una cartera d'aquelles que en diuen Maria, no? En deien, és una cartera que ningú coneixia molt bé qui era el conseller de torn, però ara és la conselleria. L'has de driblar amb molta tècnica, amb molt de llenguatge científic, fins i tot parlant molt amb els experts, que hi parlin ells també, però ella va mostrar un punt de debilitat en un moment complicat que crec que la va apropar molta gent. La debilitat no en el sentit negatiu, sinó en el sentit més vulnerable, mostrar-se tal com és. Més humà, que és el que falta a vegades a la política, no? És aquell punt de dir, hosti, qui ens governa, no? Doncs persones com tu, que t'està donant unes mesures molt complicades sobre Igualada, que és la seva ciutat, i llavors a partir d'aquí se'n recorda el seu fill i el seu marit i va tenir un moment de debilitat que va despertar força afecte. Es va emocionar mentre ho comunicava, recordem-ho. Estem obligats, per responsabilitat pública, a actuar. Una abraçada molt gran als veïns i veïnes, als meus pares, al meu marit i als meus fills, el Nil i l'Anel. Gràcies. Això, en aquest cas, el que fa és generar aquest sentiment més d'afecció, que és positiu, en aquest cas, a l'hora de comunicar una decisió tan dura com aquesta. Era la primera decisió més dura que sentíem comunicar a Alba Vergés. Va generar també crítiques, perquè algú et va dir, home, un representant institucional que està anunciant una mesura d'aquestes característiques pot espantar a la gent de l'indret si es posa en aquest pla, però també la va apropar, sobretot diguéssim, amb la balança, amb el temps, s'ha acabat sent positiu. Salvador Illa. Jo li he posat el sentiment de la tristor, de la tristesa, perquè... Tristesa? Sí, perquè... Veus una persona trista? On és una persona gris, diguéssim, no és un festival, diguéssim, ni de colors ni de res semblant. No m'expliquis ara per què li has posat l'etiqueta tristesa a Salvador Illa, ho farem després de la publicitat. Ara tornem.
estamos ante semanas que van a ser muy duras. Viene el invierno. La segunda ola ya no es una amenaza, es una realidad en toda Europa. La segunda ola no es ya algo que puede llegar, una amenaza, es ya una realidad en toda Europa. Salvador Illa. Toni Aire deia que és una persona que expressa tristesa. Aquestes declaracions que veiem parlaven del Winter is Coming, una mica de Joc de Trons, Joc de Trons, això. I amb aquest to, és a dir, amb aquest to, amb aquest estil monocrom, és a dir, és com un home gris, és a dir, però que lliga amb un temps en el que estem per poques floritures. És a dir, tu necessites lideratges que et surtin i no et facin gaire literatura. Però Salvador Illa era una persona que abans, quan estava al PSC, diguem-ne que tenia poques habilitats comunicatives, però en canvi, quan el vam veure al capdavant de la pandèmia, tothom va dir, ostres, aquest punt de racionalitat l'agraïm. Tenia les seves habilitats comunicatives, pensa que el PSC era secretari d'organització, ha de comunicar més aviat poc, ha de fer feina, ha de construir, i ara necessites un ministre segurament amb aquestes característiques. Per això és un lideratge que ha reviscolat, o un lideratge, en tot cas, que mai haguéssim dit que podria tenir opcions de ser cap de cartell, i ara, oi que hi ha Quinieles travesses sobre això? Diríem que és la no moció del govern. Per tant, és positiu que un govern com el govern de Sánchez tingui una persona com Salvador Illa, perquè equilibra, no? Que equilibri. És a dir, que tens un Pedro Sánchez que et surt ahir i et fa aquest discurs afectat i et parla de la moral de Victòria, cosa que molta gent la posa molt nerviosa en aquests moments, perquè diuen, no em facis tant de relat i explica més coses concretes. Doncs per això tenen un Illa. Que és el que hauria de ser a la vergés del govern de la Generalitat, però que acaba sent potser més Argimon, tot i que ara fa dies que no el veiem. Exacte, han hagut de posar els tècnics, han hagut de posar els científics en aquest cas. Més personatges internacionals, per exemple, Boris Johnson. Sí, jo el llibre del Boris Johnson el descric amb el sentiment de l'optimisme, perquè va ser allò que el va impulsar en un moment en què el Regne Unit, la perspectiva del Brexit es veia molt negativa, i tenien una líder, una Theresa May, també en aquest sentit molt grisa i que transmetia poc una sensació d'aixecar el vol. Ara, el seu sentiment que predomina és el de la impaciència, perquè se li han ajuntat dos factors, és a dir, una pandèmia mundial amb una gestió molt complicada i contradictòria, amb una presència del que és el debat del Brexit de fons que no acaba de desencallar. I, per tant, en aquests moments, Boris Johnson intenta connectar amb una part de la societat britànica que té ganes de sortir d'aquesta situació i desencallar. Diu coses com aquesta. I really hope that we won't have to go back into anything like a national lockdown of the kind that we did in March and April. And I really hope that with the package of measures that we've got, if properly implemented and enforced, we can get the R down. Calendari. T'has fixat? És a dir, el calendari, estic posant dates, també la va posar per la sortida del Brexit. Després no es va complir, però com a mínim ell fixa un topall que t'impulsa, és a dir, o que et genera tu aquesta sensació de que lideres. Impacient Boris Johnson, i acabem amb un altre sentiment que atribueixes, característica que atribueixes al gran personatge del segle XXI, que és Donald Trump. Esperem que algú no per gran, sinó per... Per excessiu. Excessiu. Sí, i com el sentiment que el descriu, l'odi, és a dir, ell és el president hater, és a dir, és el gran odiador de la política, però internament i externament. Pensa que té el rècord de fulminar-se treballadors de la Casa Blanca, als més alts nivells, però a més tots hem sentit el seu discurs a la xarxa de Twitter, per exemple, o, per exemple, fa uns dies descrivint el senyor Fauci, l'epidemiòleg en cap de la Casa Blanca, titllant-lo d'idiota. Mira. People are saying whatever. Just leave us alone. They're tired of it. People are tired of hearing Fauci and all these idiots, these people that have gotten it wrong. Every time he goes on television, there's always a bomb, but there's a bigger bomb if you fire him. Fauci's a disaster. Clar, és el president de la primera potència mundial, És que això no ho hem d'oblidar. Un president xèrif, no? Que també lliga amb una part d'aquella població que té una concepció del poder determinada. Jo el que intento explicar és que no ens pensem que res de tot això té un punt de casualitat important. És a dir, com a tota la vida tu has de driblar amb l'escenari que tens al davant, però és obvi que hi ha estratègies que treballen precisament també aquests sentiments, no? I com això influeix en capes de la societat. Sí, no,